no és legal utilitzar ChatGPT a l'aula. Què? Què m'estàs dient? Bueno, a veure, hi ha normativa al respecte i els profes l'hem de conèixer, evidentment. No pateixis, no farà falta que et llegeixis sencera la normativa. En aquest capítol t'explicarem què diu la Generalitat de Catalunya al respecte sobre l'ús de la IA als centres educatius. Hola, profes! Benvinguts a Abans de classe, l'espai on parlem d'aprenentatge, educació i benestar docent. Som el Mario i la Laura i avui, per fi, parlarem d'intel·ligència artificial. Exacte. Avui veurem la importància d'adoptar la IA a l'aula, sense quedar-se en aquesta imatge de els nens me fan els deures amb ChatGPT i, per tant, cal prohibir-lo. Però també aprofitarem per informar-vos de les limitacions i els principals desafiaments que comporta el seu ús a l'aula, així com què diu la normativa al respecte. Però abans d'aprofundir, subscriu-te al nostre canal i activa les notificacions. Prepararem més vídeos sobre IA i educació en propers capítols. I deixa'ns als comentaris si ja fas servir alguna eina d'IA a classe. Com ha estat la teva experiència? Volem llegir-te. Mario, per què creus que estan armant tant enrenou? Perdó. Mario, per què creus que està armant tant enrenou la IA? Doncs, d'una banda, perquè crida l'atenció allò que és capaç de fer, per exemple, generar textos, imatges o fins i tot corregir tasques escolars. Els meus alumnes dels cursos d'IA per a docents de Doco.cat al·lucinen quan veuen que poden construir rúbriques, corregir tasques o inclús donar un feedback o un feed-forward als seus alumnes en qüestió de segons. Això d'una banda. L'altra, suposo que ens espanta una mica despertar un Skynet, no? I que s'apoderi de tot. Jo saludo, dono bon dia a la IA, per si si algun dia es rebel·la contra nosaltres ja sabrem a qui salvarà. Bé, jo penso que al final és una qüestió d'equilibri. La IA ens pot ajudar en la preparació d'activitats, la personalització dels aprenentatges o el suport a l'avaluació, però també que es respecti la protecció de dades personals, les polítiques d'ús o els biaixos que pugui tenir la IA. Jo opino igual i l'administració també. En concret, al document de la Generalitat sobre l'ús de la IA a les aules es recomana un ús crític, és a dir, entendre que la IA no sempre és fiable al 100% perquè pot al·lucinar, és a dir, inventar-se o mostrar biaixos en les seves respostes. Sempre m'ha fet gràcia això d'al·lucinar. Sí, no és que no s'hagi pres res, sinó que com que les IAs estan preparades per donar una resposta sempre que li fem la consulta, doncs si no la sap donar, doncs pot arribar a inventar-se una mica les respostes. No ho fa amb mala fe, és a dir, no ho fa a propòsit perquè no té consciència, però de moment se li diu així, és a dir, se li diu que està al·lucinant, no? Però en aquest cas, com que està programada, doncs ho fa d'aquesta manera. O sigui, dona una resposta sí o sí, sempre. Sí. O sigui, el que hem de fer és portar-nos bé amb ella, per si algun moment domina la humanitat. Bueno, bromes a part, aleshores continuant amb el que deies abans, la Generalitat va treure un document del 2024 que ens ofereix algunes claus sobre l'ús de la IA, oi? Exacte, en aquest document la Generalitat el que fa és proporcionar els punts clau perquè els docents gestionem bé la IA a la classe. Com per exemple? Doncs alguns dels punts que anirem desgranant durant aquest capítol serien, per exemple, conèixer-ne les limitacions i els biaixos, o saber a partir de quines edats es poden utilitzar la IA a les aules, o el fet de fomentar en l'alumnat una aproximació reflexiva, d'on procedeix aquesta resposta, si és verídica, si viola algun dret d'autor, o realment està sent capaç de tenir en compte la privadesa o la protecció de les dades? Així que, per una banda, la IA és al·lucinant pel seu potencial d'ajudar-nos com a docents, però també ens inquieta per la seva capacitat de manipular dades, biaixos i el tema de la seguretat. En definitiva, que estem davant d'una eina poderosa que requereix un sentit crític i un marc clar d'ús. Això és, i justament per això és urgent conèixer els seus avantatges i limitacions abans que els nostres alumnes la facin servir sense control. Passem ara a veure per què és crucial que, com a docents, ens posem fil a l'agulla. En definitiva, hem vist que la IA és potent, però genera inquietud i la Generalitat demana un ús crític. Anem ara a buscar la urgència de formar-nos abans que els nostres alumnes. Per exemple, tu sabies que els alumnes de primària, segons el document de la Generalitat, no poden utilitzar la IA com ChatGPT o Gemini a classe? No, per què? Doncs perquè l'edat mínima per utilitzar ChatGPT a Europa està als 13 anys i els menors de 18 han de comptar amb el permís dels seus pares o tutors legals.
Ah, sí, doncs hi ha escoles que ja l'utilitzen. Ja. D'altra banda, Gemini, a Europa, puja l'edat mínima fins als 18 anys, però suposo que això anirà canviant, evolucionant, a mesura que es vagin entenent una mica més la contribució de les IEs a l'aprenentatge. Ja veig, és a dir, que segons la Generalitat, els alumnes menors de 13 anys no poden fer servir la IA generativa a l'aula, mentre que entre els 13 i els 18 necessiten autorització expressa de les famílies. Això és. Doncs ja només per aquesta informació val la pena guardar aquest capítol. És que el problema, i suposo que estaràs d'acord amb mi, és la rapidesa amb què avança la IA en tots els àmbits. Però on ha preocupat des de l'inici sempre ha estat a nivell acadèmic. Recordem, si no, doncs, com es va prohibir rapidíssimament l'ús de ChatGPT a escoles, instituts i universitats a l'estat de Nova York, en pic va sortir novembre de 2022, de seguida ho van prohibir perquè tenien por que fessin tots els treballs amb ChatGPT. I què podem fer per adaptar-nos a tant canvi i no quedar-nos enrere? Doncs jo diria, ara mateix, a març del 2025, i dic ara perquè quan te descuides tots treuen una nova IA que revoluciona la resta, com va passar amb DeepSeek. Ja, DeepSeek. Fins i tot la meva mare sap què és. Ha irromput com una balena en un garatge. Ja, bueno, et donaré 3 claus que crec que poden ajudar a tots aquests docents que ens veuen per YouTube o que ens escolten per les diferents plataformes de podcast. En primer lloc, penso que cal implementar una sèrie de normes clares al centre, de manera que tots els docents compartim sempre la mateixa visió. Bàsicament per treballar de manera unificada. Per això haurem de concretar quines eines podem fer servir els profes o els alumnes, si tenen l'edat, i amb quines finalitats. Després, explicar a l'alumnat les polítiques d'ús i la importància de no compartir dades personals, principalment la imatge i la veu. I finalment, ensenyar-los que si la fan servir a casa, perquè no ens enganyem, la faran servir, que com a mínim validin els resultats. Ja, però vist així, amb tant de canvi, no creus que seria millor que el claustre s'esperi a que posar-se tothom d'acord? Podria ser una opció, però jo diria que del contrari, Laura. T'imagines un alumne que te digui profe, mira el que he fet amb ChatGPT i tu no tinguis ni idea de què t'està parlant, o DeepSeek, o qualsevol IA, o que t'assabentis que li han clonat la veu amb una companya per fer unes rialletes i no es pot consentir això. Es pot liar parda, la veritat. Sí, vist així, sí que és important començar a adaptar-se a totes aquestes noves eines i educar en el seu ús com més aviat millor. La IA ha vingut per quedar-s'hi, no ens enganyem, i moltes famílies no saben ni guiar-los ni orientar-los correctament. A més, molts treballs del futur requeriran cert domini de la IA. Nosaltres, els profes, hauríem de ser els primers a conèixer totes aquestes tecnologies per preparar-los. No opines igual? Sí, esclar, aquest és el cas, i per aclarir-nos, la IA avança a tota velocitat. I si esperem que el claustre s'hi posi d'acord, potser estiguem perdent un temps molt valuós. Això és. En conclusió, com més aviat ens formem i establim pautes al centre, millor podrem acompanyar tots els nostres alumnes i evitar alguns malentesos. I ja que has parlat dels treballs del futur, creus que la IA reemplaçarà els profes del futur? De moment, no ho crec. Justament els docents crec que són més irreemplaçables que qualsevol altra tasca. Almenys aquells docents que mirem de proporcionar tota una educació integral. Evidentment, les tasques més específiques, més mecanicistes, més repetitives, totes aquestes sí que poden ser reemplaçades per una IA i segurament ho faran millor que nosaltres. Però per què? Perquè podrà interactuar amb un altre alumne, personalitzar l'aprenentatge i resoldre els seus dubtes. Ara bé, ateses les fallades o al·lucinacions que pot tenir, la normativa de la Generalitat insisteix en la supervisió humana. És a dir, que qualsevol sistema d'IA o dintre de l'entorn escolar s'ha de complementar amb la figura de l'educador. Té sentit. Al cap i a la fi, el docent segueix sent qui defineix els objectius d'aprenentatge, qui avalua i qui decideix. La IA pot reproduir biaixos o discriminacions depenent de qui l'hagi entrenat i quina informació se li ha proporcionat a dins. Per això és important que els docents acompanyem l'alumnat en la detecció de possibles biaixos, parcialitats, fakes o informacions falses. Ja com aquestes fotos que corrien per la xarxa del papa amb roba extravagant o sobretot durant el Dana de València. Sí, o les fotos de la Torre Eiffel en flames. Sort que, com que va córrer molt per Twitter, o X, com li volem dir, doncs la gent que estava allí davant va poder enviar fotos dient que realment que no estava passant. I què podem fer per evitar-ho?
Doncs en el cas de les estafes per WhatsApp, les autoritats recomanen tenir una paraula clau que només coneguem nosaltres. Jo què sé, Virgínia. Tothom sap la nostra. No, és broma, és una altra. És una altra. En conclusió... Ho has confirmat massa. Quedaré molt sutil. Bé, en conclusió, la IA no ens robarà el lloc de treball com a profes perquè l'alumnat necessita sempre de la guia humana per no caure en informació falsa o discriminatòria. Bé, descartem que la IA ens tregui el lloc. Aleshores, quins avantatges ens pot aportar realment? Anem a veure-ho? D'acord, un cop hem vist la necessitat d'estar al dia per i per al nostre alumnat, veurem quins beneficis ens pot comportar com a profes. No tot han de ser catastrofisme, no? No, és clar. En realitat, tu ensenyes als nostres cursos com co-crear situacions d'aprenentatges, eines d'avaluació amb IA generativa. Exacte. Si bé l'alumnat té restringit el seu ús, doncs, segons la Generalitat, els docents ens és molt útil als docents per utilitzar diferents tasques com la cocreació de materials, la correcció d'exercicis o com a ajuda per proporcionar un feedback i un feed-forward al nostre alumnat. Posa algun exemple perquè així tothom que ens estan veient o ens escolten puguin fer-se la idea. Vegem, per exemple, doncs imagina que vols explicar què és la fotosíntesi i la vols adaptada a un nivell concret, com per exemple pugui ser quart de primària o primer d'ESO, no ho sé. Doncs pots donar-li un text a ChatGPT o Gemini, Copilot, DeepSeek, jo què sé, totes les que hi ha ara, i la que més ràbia te faci. I li escrius un prompt que digui, per exemple, adapta'm a aquest text de la fotosíntesi per a un alumne de 10 anys, amb exemples quotidians i que tingui amb un llenguatge senzill. I aleshores veuràs que ràpidament agafarà el text i te'l readaptarà. Al·lucinaràs una mica perquè té una precisió a l'hora d'adaptar amb una edat concreta que és per llogar cadires, vamos. És a dir, que jo li puc demanar que creï dictats, textos, preguntes de comprensió lectora. Sí, perfectament. Doncs pot ajudar-nos en la creació de materials, però també en la correcció d'exercicis. Imagina que després de crear, tu crees una activitat concreta d'exercicis per a, fotosíntesis, 10 anys, un text, el que tu vulguis. I després te crees una eina d'avaluació, per exemple, una rúbrica amb 4 nivells d'assoliment. I a partir d'aquí, un cop els alumnes hagis passat l'activitat cap a ells, tu agafes les activitats, agafes la rúbrica, li poses a ChatGPT i què farà? Doncs te donarà les respostes, t'agafarà les respostes dels alumnes i te les corregirà perquè te pugui donar tot un feedback i un feed-forward, inclús si vols per equips de treball o de forma individual, el que vulguis. I sempre de forma anònima. Exacte, sempre sense dades personals. Per això pots posar alumne 1, alumne 2, seguint sempre l'ordre de llista que tinguis de la teva aula, perquè només la coneixeràs tu, aquesta llista. L'AI, en canvi, te pot ajudar a corregir-los seguint els indicadors i els nivells d'adquisició o d'assoliment que tu li havies donat amb aquella rúbrica. Espera un moment. M'estàs dient que t'ajuda a corregir les tasques? Sí, si tu vols, sí. Però no només ens pot ajudar en la correcció, sinó que també li podem demanar que ens redacti un feedback i un feed-forward per a cadascun dels grups o equips de treball que puguem tenir a la classe o inclús per cadascun dels alumnes individualment. Inclús per les famílies. Tu li pots redactar una carta per les famílies. Clar, de fet és que al final hi ha un munt d'usos. En resum, la IA ens pot ajudar a crear textos més ràpids, corregir amb menys esforç i donar feedback més personalitzat per a cada alumne. Exacte, però compte, perquè sempre haurem de revisar la informació abans de lliurar-la a l'alumnat o a les famílies. Per què? Pues per si la IA s'equivoca, l'hem de revisar sempre. Ningú millor que nosaltres per assegurar tot el procés i revisar tota la informació. Vaja, que pot ser una ajuda increïble. Ara bé, com va dir el tiet Ben al Peter Parker, un gran poder comporta una gran responsabilitat, veritat? Què passa amb la privadesa dels alumnes? Perquè si jo passo els seus treballs, no estaríem infringint les recomanacions de la Generalitat? Evidentment, sempre hem de ser molt curosos. La Generalitat prohibeix pujar dades de docents, d'alumnes, de famílies a les plataformes d'IA. I encara menys si no compleixen totes les normatives de protecció de dades europees, que tècnicament totes les IAs que operen a Europa ho fan. Ja ho haurien de fer, sí. El que cal és anonimitzar les dades, com he comentat abans. Doncs això ens pertoca a nosaltres com a profes. Si tu vols que t'ajudi la IA, doncs has de tenir en compte que els alumnes s'han d'anonimitzar, però també hem de vigilar que els alumnes també la faran anar. Esclar, és que per això és tan important educar-los en la responsabilitat de l'ús de les dades,
tant així com en el seu possible ús personal. Correcte. En aquest sentit, la Generalitat, en el document aquest que comentàvem sobre l'ús de la IA als centres educatius, que a més el deixarem perquè se'l puguin descarregar a la descripció els nostres espectadors, doncs posa èmfasi en diversos aspectes relacionats amb la responsabilitat i l'ètica en l'ús de la IA. D'una banda, per exemple, doncs, cal tenir cura de la privadesa, com hem estat comentant. Doncs no podem pujar informació personal dels alumnes, hem d'anonimitzar les dades. En segon lloc, hauríem de tenir en compte els biaixos i les possibles discriminacions que pugui tenir una IA. Per què? Doncs perquè la IA es nodreix de dades que són prèvies i sovint aquestes estan esbiaixades. És clar, hauríem de supervisar que no promogui estereotips o respostes discriminatòries. I vist el tema de l'ètica i la responsabilitat, ara sí parlarem dels passos concrets per a un ús segur. Perfecte, vinga, què podem fer per aprendre a utilitzar correctament la IA com a docents? Bé, com a docent pots formar-te amb guies de la Generalitat o l'INTEF, que és l'Institut Nacional de Tecnologia, tutorials de YouTube, també pots fer-los anar, i fins i tot els nostres cursos en línia com a Toca.cat. Justament en aquests explico pas a pas com co-crear materials, situacions d'aprenentatge, eines d'avaluació, corregir treballs que te deia abans, o simplement utilitzar la IA per les principals tasques docents. Però el més senzill és que juguis una mica amb alguna de les IAs gratuïtes, com Gemini de Google, que aprofitant que tots tenim l'Extec, pots jugar amb la de Gemini. Ara bé, t'he d'advertir que, segons el que m'han manifestat alguns companys docents, si no li fas bones preguntes, és normal que les respostes que te doni siguin molt senzilles, siguin molt simples. També sempre pots preguntar a altres docents, sempre hi ha algú al claustre que és una mica tequi. O pots llegir les recomanacions que te proporciona la Generalitat dins de l'Extec. Què proposa l'administració? A veure, vegem. En primer lloc, proposa formar-se contínuament, com estàvem dient ara, mitjançant cursos, guies, com la que proporciona l'Extec o l'INTEF, el que acabo de dir ara. Després, en segon lloc, el que he començat a dir a l'inici, que és important definir la política interna del centre en relació amb la IA. Per exemple, posar-nos d'acord en quines IAs utilitzarem. Utilitzarem ChatGPT, utilitzarem Gemini, Microsoft Copilot, què farem anar? Després, quines seran en quines condicions? Ho farem anar a qualsevol àrea? Ho farem per consultar nosaltres? Ho farem amb l'alumnat si té l'edat corresponent? O el permís? El permís, exacte. O, per exemple, en quins objectius? Quin és l'objectiu que pretenem? O com es respectarà la protecció de dades? Jo crec que tot això podria estar dins del Pla Digital de Centre. Això ho ha de dir la Generalitat, però, en opinió meva, crec que hauria d'estar tot ben acotat dintre del Pla de Centre. Altres recomanacions seria no pujar fotografies d'alumnes, no recopilar informació personal. I alguna coseta més? Vinga, va, aprofita. Aprofito, a veure. Mira, he dit la 1 o la 2, doncs mira, en tercer lloc, vinga, va. En tercer lloc, utilitzar la IA per dissenyar propostes competencials, per exemple, i no únicament exercicis mecanicistes. És clar, la idea és que sigui un suport per al desenvolupament de les competències de l'alumnat i no una drecera de copiar i enganxar i passar-ho a l'alumnat. Això mateix, clar, haurem de tenir tot això en compte i me deixava una, finalment, que cal explicar els límits legals a l'alumnat. Hem d'explicar-los que no tot és val, que no tot és vàlid, que no es pot plagiar feines d'altres, que ja es feia antigament amb Patata Brava, si te'n recordes, o Rincón del Vago, però que això no es pot fer i que hem de parlar de la importància de citar les fonts, principalment, i sobretot contrastar-les. Doncs per què? Perquè la IA ens proposa, a vegades ens va passar amb una cosa de la universitat que se van inventar, van provar de fer amb una assignatura sencera i els autors que ens donen la bibliografia eren correctes, però les obres no, eren completament inventades. És a dir, si anaves a buscar les obres d'aquests autors, no existien. Recordeu que la IA està pensada per a contestar sempre. Per tant, ni que no ho sàpigui, s'ho inventa. Vaja, hem d'entendre que la IA ha vingut per a quedar-s'hi, no és una moda passatgera i que hauríem de concretar a nivell de claustre quines IAs s'utilitzaran i com s'han d'utilitzar al centre. Això i la importància d'actualitzar-nos com a docents, perquè això va molt ràpid. Cada cop que està sortint més eines d'anàlisi adaptativa, cada cop més eines d'IA generativa, que al final el que volem és que ens ajudin a personalitzar els aprenentatges i sempre que respecti la privadesa que comentava. Per què dir que no a tenir un company de feina, no? Les normatives van evolucionant tant a nivell europeu com el Departament d'Educació, per tant, hem d'anar estant al dia.
Si aquest vídeo t'està resultant útil, et convido de nou a subscriure't per a no perdre res del que ve. Tenim més vídeos sobre IA i educació. I com a conclusió final del capítol d'avui, si demanéssim als profes que ens escolten que es quedessin amb una única idea, seria la de veure la IA com una gran aliada, un copilot, que el que ha de fer és ser utilitzada principalment amb responsabilitat, supervisió i sentit crític. I si ho desglossem una mica més, podríem dir que la IA no supleix el docent, sinó que l'ajuda, que és essencial que aprenguem abans que els nostres alumnes, per tal de poder-los guiar-los a ells i a les seves famílies. I que cal fer-la servir amb ètica i cautela. I que comencem a provar-la sense por, fent petites proves. No us catxarrareu res, no us preocupeu. Això és. Gràcies per acompanyar-nos en aquest capítol. La revolució de la IA és imparable, com m'heu pogut veure avui, i volem acompanyar-te i viure-la amb tu. Ens veiem al proper capítol d'Abans de classe, on continuarem amb el segon lliurament de la saga Per què als nens no els agrada anar a l'escola. Fins aleshores, recorda que la IA és només una eina. El veritable valor a l'aula i la passió per aprendre la poses tu. Gràcies per ser-hi. Ens veiem a l'escola.